Bona tarda, moltes gràcies a tothom. Tothom està ok amb el català? Sí. Super, vale. Uh, segurament vaig més clar en idiomes perquè sóc de Tortosa, vale? Um, abans que res, gràcies a, a totes les que esteu aquí. Em fa molta il·lusió poder projectar un vídeo així com de humana, perquè nos encanta Instagram, però nos gusta més una pantalla grande per a veure tots els detalls, així que gràcies per tot i que este vídeo ja estigui penjat per per haver vingut a veure'l en vivo i en directo, com elles. Um... gràcies per escoltar la petita turra que us fotré ara durant uns minuts. Um... vull explicar una mica sobre el procés creatiu perquè em fa la sensació que, Bueno, que és un vídeo de 4 minuts on hi ha moltes coses, passen moltes coses, però no sé si teniu idea de la de treball que hi ha detrás d'aquest vídeo i eh, per si no és evident, lo quiero explicar. ¿vale? Um, de on sale este projecte? Este projecte comença al 2020 amb una idea Sincerament, avui estava pensant com explicar això i no recordo exactament l'ordre en, què van, en, què van, en què van anar venint les idees, perquè fa quatre anys ja, no? Però sí que bueno, estàvem en pandèmia. Jo vaig passar la, la pandèmia a París a un pis molt petit amb la meva parella, que és xef, i, i va ser una fantasia, la veritat perquè comia i cenava dos vegades al dia, provando coses. I tenia moltes ganes de fer alguna cosa amb ell perquè a part de de ser la meu aparella, ens entenem molt bé artísticament també, no? I no sabia de quina manera mesclar la dansa amb la gastronomia. No volia forçar-ho tampoc, però sabia que volia donar-li un espai important, vale? I m'inspirava molt veure'l treballar, veure la manera en què tractava en què tractava no el menjar, sinó el restaurant o la cuina, tot i que fos una cuina d'un metre quadrat, perquè el pis tenia 18 metres quadrats. I la màgia era la mateixa. I jo pensava, este chico no sé si lo sabe, però um, jo tracto la dansa igual. O sigui, sentia com una, una manera de concebre l'ofici, exactament igual, fos dansa, fos cuina, el que sea. Segurament hi ha artistes entre el públic que pensen el mateix de la pintura, la fotografia, el que sea. No? I estava llegint un llibre que recomano a tothom, que es diu Teoria de los cuerpos agujereados, de Marta Segarra. I us vaig a llegir un trosset molt breu, perquè crec que no podria explicar d'una manera millor de què va Tierra quemada. Una idea muy arraigada en nuestro imaginario es que todo se introduce en nuestro cuerpo, todo lo que se introduce en nuestro cuerpo, por uno de sus orificios, comida, agua, esperma, resurge por otro transformado, en excremento, orina, un bebé, después de recorrer un itinerario interno donde sufre toda una serie de procesos. Las actividades humanas más directamente relacionadas con los agujeros corporales son la comida y la sexualidad que con frecuencia se hayan asociadas, por cierto, pero dichas labores no solo se relacionan con las aberturas naturales del cuerpo humano, sino que se conectan también con otro tipo de agujeros. Ya Ella después, a show relaciona, um, no sé cómo se digo en catalán, el pudor. Sí, la vergoña, la, es que pudor es como algo muy específico, ¿no? No sé. Bueno, vergoña, digamos. i, i parla de com s'ha anat a hm, poc a poc tancant cada vegada més els forats del cos, no? Cierra la boca, eh, pues no eructes, no teixes pedos, no? no to, les coses que salen per los agujeros parece que estén mal, no? Jo personalment, més que en la sexualitat, estava interessada en l'erotisme i hm, m'interessa especialment perquè és tal i com concebo l'art. És com una espècie de promesa d'alguna cosa que pot arribar o pot ser no. Tot i que potser sigui molt sexual el vídeo, I don't know, mm, això després ja me contareu vosaltres. El que m'interessava era que, eh, to, to, com que totes aquestes idees estaven a la ment, encara no tenien cap forma i de cop va saltar la imatge del Sant Sopar al meu cervell. I vaig pensar, a part de que era una fantasia, vaig pensar que reunia com totes les coses que jo volia tractar d'una manera que gairebé no em calia fer res per a forçar com la situació artística. Tenia el menjar i el moviment representats, tenia el beso i la traïció, l'expulsió de les mujeres de la història, perquè no n'hi ha cap ni un al Sant Sopar, com bé sabeu, i això em donava a mi la possibilitat de tractar-ho des d'un terreny que a mi m'interessés i poder repensar la història com a mi me diera la gana que passara, que en mi fantasia és molt millor que en la realitat, sincerament. I després també, eh, evidentment, és com un, una imatge arquetípica que està super arrelada al nostre inconscient, que és la fundació de l'Eucaristia. És el moment en el què s'instaura que el pan és el Cuerpo de Cristo i el vino és la Sangre de Cristo, no? Això es diu teofàgia, que és el moment en què una persona està ingerint el cos de Crist i el que m'interessa, de Crist o d'un Déu, del que sigui, d'acord? ¿vale? En nuestro caso, Dios nuestro Señor. Um... Això està molt prop del canibalisme eh? i era una idea que m'interessava especialment perquè per a mi és molt suggerent i molt eròtica i alhora em permetia comprometre'm amb la idea de manera quasi política. Però el que m'interessava en especial era que tot això passa en el nivell simbòlic, és a dir, eh, uno no come un cuerpo quan està comiendo una hòstia en la missa. Uno come una cosa que és molt sosa, però representa que aquell acte fa que d'alguna manera tu et purifiques. ¿vale? Això surt també de que jo sempre eh, he tingut una educació catòlica, no per part del, de ma mare i mon pare, però sí per entorn, i, i sempre he sentit que estava molt interessada en aquesta espècie de rituals, però que mai eren realment rituals que m'acabessin d'interessar. Era com si a nivell teòric m'interessessin molt, però realment no hi havia cap experiència que em remogués quan el que representa que estàs fent és menjar un cos d'un déu. Entonces yo esto lo soluciono en el terreno del arte <laughs> y llavors tota la fantasia que no passa a l'església pues yo hago que passe en mis piezas o al menos lo intento m'interessava um, molt eh, tota, tota esta idea que per a purificar el teu cos haguessis de menjar o de veure una cosa consumir un cos menjar un cos com li vulgueu dir aquí anava ressonant com tota l'estona tant la vessant més explícita de, pel que fa a menjar, no? que és una cosa que fem tothom, eh, sinó tot el que es pot fer amb la boca, besar, mm, llepar, mossegar, mm, Pots trair una persona amb la boca. I m'interessava molt representar això d'una manera que no s'acabés de saber si Judas és o bueno, si Judas és malo, si Jesús és bueno, si Jesús és malo. No sé si ha quedat clar, si no, jo no ho tenia clar i el que m'interessava era que no quedés clar, llavors això també ja em direu que, com ho heu percebut, Batros. Però m'interessava posar tot això sobre la taula. Moment de passar a l'acció el moment de passar a l'acció és um, un procés molt llarg, com us podeu imaginar, perquè han sigut quatre anys i l'explicaré com molt per sobre perquè m'interessa um, que pugueu escoltar-les també a elles. Però això comença um, del 2020 al 2022, vaig estar cercant coses. Vaig viatjar a Milà, a veure l'últim sopar, me vaig quedar una mica igual, la verdad, decir esto no sé si és legal, però em vaig quedar una mica igual, honestament però sí que és veritat que la, la idea de l'inici del vídeo surt d'allà. De... És que va ser una experiència molt poc poètica. És a dir, érem tot de, tot de guiris, queriendo veure a Da Vinci, embotits a un lloc, ens eh... Mos van assoltar com ovelles a un corral, <laughs> és que va ser així, i vam tindre com 15 minuts per a veure -ho. I va ser com, bueno, no és la meva idea d'experimentar l'art. Tot i així, era una imatge molt imponent, i tenia clar que el que volia com a primera imatge del vídeo era no sé quantes dones assegudes a una taula, assegudes a una taula, que tu no sàpigues què és el que... per on van a sortir, què és el que passarà, però que et genera una espècie de tensió, d'alarma o de mm, sensació de perill gairebé, no ho sé. Llavors el 2022 van seleccionar el projecte, el programa Impulsa Cultura de la Fundació Catalunya Cultura on eh, van proporcionar-nos tota una sèrie de mentories on mm, vaig aprendre bàsicament com estructurar un projecte i com organitzar-lo de manera eficient. Tot i així, eh, sé que hi ha persones artistes al públic, eh, per a organitzar una vaina així necessiten diners. I els diners no van acabar arribant mai. Així que els vaig posar de la meva butxaca i vaig anar fent coses a poc a poc, perquè tampoc sóc burgesa i no tenia un mecenes ni un sugar daddy per a... Tot i que podríem, perquè tenim públic que sabem que, que va en la línia, però... Ara acabo de ser conscient del que he dit, però bueno, és igual. Um... Els diners no arribaven i jo dije, pues lo voy a hacer igual. Vale? I llavors vaig anar fent passos a poc a poc. Vaig començar amb la música. Aquí tenim a la Samantha per favor, un aplaudiment per la Samantha. Vaig començar tant per la música com per la documentació gastronòmica que no em feia molta falta, sincerament, perquè vivir amb un xef obsessionat amb la cocina vol dir que ja t'estàs documentant des del dia 1. Per tant, no em feia falta com veure més documentals dels que ja estava veient, ¿vale? ni menjar més del que ja estava menjant en pandèmia però, bueno, us vull explicar molt breument quatre coses sobre la música, per la meva part, i després deixaré que la Sam us expliqui com ho ha viscut ella. Eh, com us he dit, la idea que em connectava amb, amb la cuina era esta idea de ritual, de transformació de la matèria, de transformació interna, com ho vulgueu dir, i, i hi havia una, un ritme musical que es diu Ayub, que que és el ritme que s'utilitza a la dansa, no sé si ho pronunciaré bé, zar, zar, no ho sé, és una dansa oriental que està prohibida per l'islam i que la ballen les dones vestides de blanc amb el cabell solt. Bàsicament és una dansa ritual per entrar en trance, hi ha molts girs de cap molt locos durant molt temps per entrar en un estat alterat de la consciència i això ja és suficient com per fer la música con això. A part de que me parece el reggaeton oriental, y em sembla increïble. ¿vale? Llavors a partir d'aquí i de descobrir tot això, jo no volia fer un zar ni una dansa oriental ni ritualística en aquest aspecte, sinó que ho volia reinterpre reinterpretar des de la moa cultura. però sí que, que crec que esta percussió i aquesta ambientació li ha donat molt a, al vídeo també perquè en, en principi l'escena passa a l’Orient Mitjà. Llavors, le da com este aire i nos da este ritme que nos encanta. Eh, és una dansa que, en teoria, permite expulsar a los malos espíritus. I eso sempre va bé. I llavors li vaig comunicar tot això a la Sam i deixaré que us expliqui ella directament eh, què va passar a partir d'aquí, a part de màgia. I espera't perquè encendre això, ah, que és un micro perquè estem gravant la xerrada i ens interessa que s'escolte bé. Vale, super. <laughs> eh, jo, que guai, merci. Um, a veure, jo, la veritat, no he pensat què diré, eh? però improvisaré. És es que tampoc no us he dit. O sigui, això és una traca. No, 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 no. Està, està no perfecte. Està perfecta. Mira, aquesta setmana... Bé, bueno, jo estic fent la tesi doctoral. De fet, l'he entregat aquesta setmana. I aquesta... I, la... I, aquesta setmana just vaig anar... vaig anar a veure una xerrada de divulgació que va fer el meu supervisor de tesi sobre música i cervell i va dir una frase que no recordaré de qui és però que em va semblar molt impactant perquè va dir um, que la música és l'art que aconsegueix el que tots els arts pretenen aconseguir i la veritat és que això eh, o sigui, abans d'haver treballat en aquest projecte amb la Vero i en un projecte en el que hem treballat juntes també abans amb el Xavi, hola <laughs> eh, per mi Um, això era una mica veritat, però ara la veritat és que veig que és una afirmació bastant banal i el, el que sí que podria dir és que la música és l'art que ho té més fàcil per aconseguir el que tots els arts eh, pretenen aconseguir pel motiu que sigui cultural, eh, biològic, eh, evolutiu, el que sigui, però és a dir, això em... Um, el que em fa és apreciar moltíssim que jo que no soc, o sigui, en el tema de la dansa no soc gens culta, doncs haver treballat en aquest projecte i en el projecte que hem estat juntes abans m'ha fet eh, aprendre a que la dansa m'arribi molt més i no només en el amb la primera capa, diguem, en la que t'arriba l'art, és que és m'agrada, no m'agrada, o experimento bellesa o plaer estètic o no, sinó que realment et, et fa t'aboca diferents emocions, o sigui, diferents capes d'emocions. Eh, I el que sí que he vist és que és molt més difícil aconseguir-ho amb altres disciplines artístiques i que els projectes amb els que he tingut la sort d'estar amb la Vero ho aconsegueix de bon tros, llavors eh, això, pues, doncs, hòstia, ho he apreciat molt. I bueno, sobre la música, eh, també va ser guai que, que la Vero o sigui, tenia aquesta refer referència del ritme de la Iub eh, i jo la, normalment produeixo música amb molts elements electrònics, molts temes de sintetitzadors i moltes capes en general, eh, molt que li diuen mur de so, llavors està només amb la percussió i veus, perquè la peça només té percussió i veus, per mi era com molt despullat. I moltes vegades vaig treure la pota de no voldries que li fiquem un baix elèctric, no sé què. I la Vero, no, és que m'agrada. O sigui, és el que fa que sigui més pur. I realment, o sigui, jo he fet la, fet la tesi en temes de, de música en el context ritual durant la prehistòria. Una fumada bastant... Va. eh, I realment la percussió, o sigui, el ritme és amb la forma de música més primitiva i la percussió és la forma de música més primitiva i la veu és l'instrument que portem tots a sobre. Llavors, a, aquesta combinació és la més natural possible, o sigui, que et sorgeix, diguem, de, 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 del cos humà, fins i tot, o sigui, només amb el cos també pots fer percussió i tens la teva pròpia veu, és a dir, és, eh, l'únic que pots fer realment sense, sense, sense instrument eh, i és la forma més primitiva de música, llavors amb, amb, encara em sento super despullada, o sigui, ho estàvem veient i és com, Dios mío, només és la meva veu i, i quatre tambors. Però, hòstia, amb el temps cada cop ho he apreciat més i, i, i per mi també li dona com, com una capa de significat que jo moltes vegades també quan faig música no faig per això, perquè la música ho té fàcil per arribar com a tothom, però voler buscar aquesta narrativa eh, tal, i és un procés que poques vegades he fet fins i tot amb la meva pròpia música i amb aquests projectes estava obligada a, a, a fer-ho i sé, ara ho agraeixo un piló. Eh, no sé, em sembla una forma com molt més no sé, interessant de fer art i que pot arribar molt més en general. Així que moltes gràcies i jo he fet la música però la Vero va escriure el text. Lo també va ser guai treballar-ho així perquè hi havia coses que potser no eren versos com amb mètrica de, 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 de versos i ho havia com d'anar adaptant però també com... Eh, em o sigui, això ho, en el fons ho fa més interessant perquè o sigui, treballar com amb uns versos amb la mètrica quadrada i després, això musicar-ho doncs, realment és molt més senzill i en canvi haver com de, de, de jugar diguem, amb aquest estira i arronsa entre cometes, també és, ho fa molt més interessant i res, ja està, que ets, ets, una crac i són totes supercracs o sigui, realment abans els hi deia de, jo estic molt, molt, molt contenta amb el resultat però em fa sentir o sigui, molt humil de realment veure la professionalitat a la que ha arribat aquest projecte i la professional, professionalitat del de resultat final en plan bueno, no sé, em sento molt petita de, oh, jo he fet aquí el meu granet de sorra o sigui, la cançoneta però hòstia heu, he presentat un monstre aquí eh, increïble, o sigui que trec el barret per, per totes realment, ja està moltes gràcies això. això ara li passaràs alguna, a alguna, a otra víctima um, mira, recollint això que estava dient la Sam de com hem arribat aquí en què s'ha convertit això a mi m'agradaria parlar de moltes coses però em limitaré Me limitaré, ho prometo ehm um, de la coreografia no parlaré perquè és el que menys m'ha costat, honestament. La coreografia m'ha sortit justament perquè quan tinc una música que em porta, la gent que esteu al públic i balleu, ja ho sabeu, hi ha algun tipus de... Hi ha una música que vibra amb tu i de, de repente te d'una canció i la tienes que bailar i no, no tens cap altra opció. Llavors això em va passar amb la música, que per cert, era el segon intent de fer la música, ja es, va, ja es va fer i se va iniciar un primer procés i no estava fluint la cosa, tot i que admiro moltíssim a l'altra persona que estava fent la música, però no estava fluint. És com una relació, pot estar tot molt bé, però si no flueix, no flueix, i no estava fluint, i vaig decidir donar-li aquesta segona oportunitat, tornar a començar amb la Sam, cosa que ha passat en molts aspectes del projecte, ara us explicaré la coreografia va ser molt fàcil, també perquè tinc unes senyores ballarines que em posen molt fàcil. I a part d'això, hem treballat també amb unes senyores dones, magues, brujes, meravelloses, com la Sandra, que està allí. Un aplaudiment per la mama! que li han donat un cos, un pes al, al projecte que era impossible assolir d'una altra manera. Um, hem treballat de moltes maneres per a fer este projecte. Vam fer una audició, vam començar a l'inici amb, amb un cos de ballarines. Després vam arribar al rodatge i el rodatge no va funcionar. Drama! No va funcionar personalment me sento molt responsable d'algunes decisions que no em vaig atrevir a prendre al seu moment i sincerament estava molt perduda això també passa als projectes també et perds, també la pifies i també t'equivoques i jo em vaig equivocar en moltes coses també hi havia moltes altres que no depenien de mi i també van caure d'alguna manera i van muntar tot el tinglado d'un rodatge per a que aquell vídeo no sortís mai a la llum. I això és una decisió heavy per a mi, perquè no és la decisió d'un de vídeo o de... Bueno, esto no ha funcionat i ja està. No, és que hi ha tota una sèrie de persones que han estat fins a les dues del matí torrant-se de calor a un espai asfixiant i la cosa no ha funcionat. Llavors, Tenia molt present un lema que vaig eh, llegir a les parets de Noma, que és un restaurant que mm, estic enamorada d'ell, on vaig anar-hi amb, amb Marc, que deia um, algo així com construye, eh, destruye-lo todo y vuelve a empezar. I mm jo -hmm. dije, si esto lo dice Noma, <laughs> será, será que es así. Però la veritat és es que és molt difícil atrevir-se a tirar-ho tot a la merda i tornar a començar. Aquesta és es la veritat, almenys per a mi. Però d'alguna manera ho vam fer. Mm. en aquest aspecte, gràcies novament a bailarines, actrices, bailarines que estan en el públic també, em... perquè sento que em van acompanyar fins i tot quan jo no sabia on estava. I això per a mi és el que et dona sentit al projecte, perquè si, si no tens persones que et sostinguen d'alguna manera, em pues no sé si la hagués repetit, la veritat. Però gràcies a Jesucristo, Judas o qui en sea, vam repetir el projecte amb concepte diferent, amb atrezzo diferent, vestuari diferent. M'havia passat quatre mesos cosint un vestuari que no heu vist aquí. Um, vam tornar a cosir el vestuari, vam tornar a pensar el vestuari amb l'àmbar, va entrar la l'Emma al projecte, va pensar de quina manera es podia vore la taula, d'una manera el més bonica possible. Uh, vam canviar l'espai. Canviar l'espai va ser tot. Um, vaig canviar de càmera. Va entrar la Clàudia. Vaig dir-li que no a una persona que havia fet un curro increïble, però tampoc no estava fluint. I això em va costar moltíssim. Um, vaig dir que no a algunes ballarines, vaig dir que no a un mantel que havia brodat un artista increïble durant um, no sé quants mesos a Colòmbia. Eh, tot això eren com decisions que no que m'estava costant molt prendre-les, però sabia que les havia de prendre d'alguna manera. I en el moment en què vaig atrevir a fer això, pues tot va canviar. Hubo una preparació de acting, de la qual m'agradaria que Sombra expliqués breument, perquè ese beso tan fantàstic que heu visto no era fàcil de rodar, però va ser molt fàcil. Sí. Llavors... Sí. Dale, sí. dale. Va, <laughs> Què vols que... Bé, te... bueno, que expliques una mica quin procés vam seguir, perquè a part de l'acting entre la Marta i tu, també vam treballar l'acting de tot l'equip, perquè, com, sabeu, com us podeu imaginar, la Sandra, la Lídia i la Cristal no són ballarines, però també formaven part, també, també estava el seu cos allà present, i també hi havia tot un treball que s'havia de fer per cohesionar ballarines amb persones totalment alienes a la dansa. I això ho ha fet la Sombra molt ben fet. Molt ja, <laughs> pues, vale, D'acord, um, comentaré coses que a mi em semblen interessants. I si no us ho sembla, em doncs sap molt greu. Ja està. <laughs> Aviam, ehm, primerament, jo he estat tota la meva vida ballarina. Em vaig començar a fer interpretació de manera més sèria fa... quatre anys així, o 5, mama. A prox. I aleshores vaig com... No desvincular-me de la dansa, però sí veure-la d'una manera diferent. Aleshores, se m'han plantejat dos mons, enamorada dels dos, i vaig pensar, anem a fusionar-los. Aleshores, allò avança, tal no sé què, acabo tenint com dues carreres, les dues artístiques, les dues complementàries i les dues superinteressants. Què passa? Que quan descobreixes una nova vertiente d'algú, en plan un nou camí, et planteges com s'estan fent les coses en l'altre. Aleshores, com a ballarina i com a actriu, vaig començar a tenir com una capacitat d'analitzar les coses d'una altra manera. Què vull dir? Doncs que, jo què sé, amb tots els meus respectes, cap a altres projectes o coses, Veia que feia figa per tot arreu, moltes coses del rotllo, que que, que... Vale, el que diré és, és un... Potser m'estic tirant una de pedres ara mateix, <tots> que flipes, vale? M Estic intentant, intentant tantejar la situació. Els ballarins no sabem d'entrada interpretar coses, és a dir, podem actuar, podem... movem emocions, movem el cos, és increïble, però hi ha molta gent que es pensa que per ser ballarí o per ser ballarí és actor i pot actuar qualsevol cosa. I no és així, perquè si t'hi fixes en aquest projecte es veu claríssimament quan hi ha una feina d'interpretació i de personatge i de caràcter al darrere. Que no dic que no estigui bé l'altre, senzillament que són coses de tractar diferent. No sé si se m'entenem mitjanament. Eh? Bueno, bé, he intentat dir-ho sense tocar ningú. Bé, bueno, a partir d'aquí, ehm... La Vero sabent, bueno, cadascuna. És, és molt graciós perquè realment a la dama cada una és totalment antagònica a l'altra. O sigui, ja no només físicament, en plan... Oh, o sigui, no té cap mena de sentit com a mescla, no? Em, floor work, més urbano, més no sé què, saps? En plan, aquesta de sobte et fa un, una jota, que dius... I diquem diguem que el meu fuerte a mi m'agradaria que fos el popping, però ara mateix no l'estic entrant en gaire, així que és la interpretació. I se'm va oferir com l'opció de buscar com també aquest camí paral·lel a la dansa en si. I se'm presenta doncs, amb un total de 13 ballarines, entre elles eh, una senyora que ha fet teatre, que ojo perquè el teatre, és que clar, que món de la interpretació. Interpretació de càmera, interpretació de teatre, no té absolutament res a veure i són totalment destructius un a l'altre. O sigui, tu poses un actor de teatre davant d'una càmera i dius, oi, anem a bajar, saps? Mm. I teníem una actriu, a més, una senyora gran, que implica en tots els meus aspectes de la primera fila, que tenim les coses molt més arrelades i costen més de treure, perquè fa molts més anys que les practiquem, o les fem d'aquesta manera. Um, teníem la Cristal, no sé, és una bruixa, a seques. Si en el bon sentit de la paraula, evidentment, això aquí és un elogi d'això. La meva àvia, que no ha fet absolutament res relacionat amb l'art... Bueno, feia esculturetes, oi? I meva mare. Un altre tema, treballar en un projecte tan impressionant amb mi mare i mi àvia. Què dius? Generacions. I ha sigut una experiència supermàgica, tenia una miqueta de por en alguns moments, perquè pensava, mare, Ai, mare, literal. Però, bueno, que ha sigut meravellós, ha sigut superguai, perquè són persones increïbles i les gestions familiars s'han pogut dur a terme molt xulament. Però, bueno, la qüestió, que gent molt variopinta i de sobte has de fer una direcció d'acting. Acting sobre l'últim sopar aplicat a dones, en un context superfictici imaginari del cap d'aquesta persona, què dius? Sort. Aleshores, jo em carrego de responsabilitat i perquè sóc a més a més una persona molt perfeccionista, molt quadriculada i molt de mètode, que després m'ho passo pel sumint una mica, però això. I aleshores doncs, començo a agafar les coses que jo tenia del meu bagatge d'entrenos i coses i les intento aplicar a una dansa que no és del tot dansa perquè no totes són ballarines, però veieu un context, hi ha una història, hi ha un fil argumental i bueno, va ser una fantasia que fins vam fer vam fer clar, al principi um, bueno, és que ja ha canviat tantes vegades el projecte que us estic parlant de coses que no apareixen, però bueno al principi el plat era super mega enverinat perquè els apòstols intentaven enverinar a Judes perquè sabien que jo era el traïdor, i jo sóc Judes una sí. cara de Judes que flipes o sigui, era evident um, aleshores què vam fer? vaig pensar, perquè elles no estiguin vivint com sí, este plato està envenenado, oh, està envenenado... Perquè, clar, el que passa quan et diuen actua és com que penses que és fer les coses més grans o perquè es vegi. En plan, vaig a fer això de manera que l'altre vegi que ho estic fent. Quan és el contrari, és fer-ho de la manera més natural possible. Però, bueno, temes. També depèn de que li preguntis et dirà una altra cosa. Però, bueno, és la meva opinió. Total, que perquè no... Vam provar-ho i vam veure com la, la senyora la senyora allà mirant-se el plat plan. Uf, està superenverinat, eh? Sí que no sé quantos no s'ho creia ningú. Aleshores vam fer una feada de pòssima, sí, no sé què, jo vaig marxar del rotllo, bueno, apóstoles, pues, que me voy a... Si em me voy a hacer algo fora. em vaig sortir a la sala i elles, amb una amb per varietat d'objectes totalment ràndoms, intentant que fos el més natural possible, tipus branquetes, pedres, mmm, sabons, eh, no sé, hi havia com de tot, van començar a fer com una mena de pòcima, en com generar elles el mateix context i la mateixa història d'estar creant alguna cosa juntes i estar fent alguna en contra meva, i després, quan vam tornar a fer el, la mateixa escena, era tan diferent, i jo orgullosa del rotllo, que guapo això, no? El rotllo ho estan matant, aquí, però m'ho crec, saps? Que em volíeu matar, va ser com super guai. Després, respecte al petó, és molt divertit dirigir, realment m'ha agradat molt, de fet, després he fet més coses de coach d'interpretació, a partir d'això, i clar, és molt xulo dirigir, però quan t'has de dirigir a tu, és com... I quan ets una persona super, que s'autoflagela autoflajela, i que és super perfeccionista, i que sempre, bueno, per fer self-tapes, que són càstings d'aquests que et graves tu, m'he posat al límit de 5 tomes, perquè si no em faig 2.300 i, bueno, en aquest nivell. La qüestió és que de sobre es planteja la situació de Sombra i Marta, Judas i Jesús, en este moment creo que os leéis a saco i os revolquéis por encima de la mesa. Nice. Van tenir la sort que jo ho havia fet ja en altres en rodatges i de més i tenia eines. Però clar, a mi sempre m'havien dirigit. De fet, ja, gràcies a Jesucrist, amb una figura ara que vegada més fixa en els rodatges que quan hi ha escenes íntimes tens un director de l'escena íntima. Això està super mega guai perquè també està enfocat a treure coses d'abús i tal. bueno, la qüestió. Havia de fer jo d'aquesta figura. Però clar, era com que Com ho faig? Sí, esclar, mira, has de fer així, saps? En plan, era com un mm, Però, com que gràcies a mm, tot, perquè a partir d'aquell punt màgic tot va anar rodat, va ser tan fàcil treballar amb tu, o sigui, ja portàvem, bueno, havíem fet Marea Negra, que les dues vam entrar noves a Marea Negra, i, no sé, vam generar... També cal dir, i és que estic enrumbant una persona, perdoneu, tenir l'oportunitat d'estar en una companyia amb només dones, venint d'un lloc on majoritàriament els rols de poder el tenen els homes, molt fortament, de fet, eh, és tan disruptiu el caparró que de sobte et trobes en un espai còmode, soror, eh, totalment flexible, totalment de comprensió i d'espais comuns, que és màgic, i a més a més amb persones tan increïbles com vosaltres, va sortir sol, o sigui, sí que vam fer unes premisses, sí que vam treballar personatges, sí que evidentment hi ha una, una feina de, de distanciament de, del que és la persona o la seva sexualitat o les seves, els seus gustos amb el personatge en si, per tenir com les coses clares, perquè al final hem de seguir treballant juntes i no podem sortir juntes, Marta. No podem ser noves, em fa molt de greu. Però va, va fluir molt, va fluir molt. Sí. I tu, com una persona que no ho havies treballat mai en aquest sentit, en plan de besos en escena, vas fer-ho tan espectacularment bé, va ser tan fàcil, és que què vam fer? uns Un assaig? Jo, dos? Jo tres? això. jo vull explicar, això. Es que jo vull explicar mi... això perquè jo era l'única persona que estava de boiet allà. Ah. Oh, és ja. es que... Es que va ser amazing. O sigui, estàvem a una sala de dansa amb un munt de tatamis acumulats, haciendo de mesa, perquè no teníem mesa. Y i jo sé perfectament els plans que quiro per als vidius. I llavors jo cojo el mòbil i soy, bueno, cameraman. I llavors va vaig voler-ho grabar també perquè era la primera vegada que que es besaven, que jo sapigues. I oh, i... I volia grabar com com se, com se veia la segons jo tenia el mockup. I recordo Teníamos el de reparo a incidir en res porque era como ahora mismo me siento la persona menos directora del mundo, porque no sabía volver cómo actuar, porque sabía que era como algo tan íntimo y estaba en dirigiendo solos solo. B, de primero nos tocamos la puntita de la lengua. Es que toqué un proceso. Ahora nos miramos intensamente y yo estaba allí pensando sugar daddy total. Y. Y Y ya por si bueno bandi, esta es la buena. vamos a besarnos, o sigui, va, van a besar-se. I que... jo vaig gravar, segons amb, amb, la música, segons com volia que fos el pla, no? I al final se m'escucha, o sea, se ve la imatge així i jo... Sí. <laughs> Però moltes vegades, moltes Però mucho. Va ser molt guai veure besar-se, no sé. Bueno, molt perquè clar, o sigui, vosaltres veieu allà un petó intens, tal, no sé què, fins i tot eròtic, sexi, com li vulguis dir, però realment és memorització física d'un moviment en una superfície que és totalment incòmoda, que estàs trepitjant menjar, que et voldries menjar perquè tens gana, a més a més, amb, amb unes corbes, que el cabell no se't queda aquí, que el vestuari t'està esclavant imperdibles, que no sé què, vull dir, és com fusionar la part dansística, que en qualsevol vídeo hi ha, amb la part interpretativa, per no perdre el personatge, per em, tenir cara, o sigui, tenir noció de tota la teva cara, de tots els gestos, de totes les coses, vull dir que hi ha com una feina molt profunda. Aleshores, no pots començar a treballar un petó en escena barrejat amb dansa directament li vos O sigui, primer has de fer tot el d'esto, amb la càmera també... Bueno, és que, esta, bueno, és que estava coreografiat. O sigui... Uh -huh. I trobar-ho, i que mm. Uh -huh. quedi orgànic, i que des... vens d'abans de fer una coreo i després segueixes fent un altre còrio i has de mantenir el personatge, però no... Uh -huh. Que ha sigut un cacau, això, que, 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 hagi sortit tan èpic té molt de mèrit, o sigui, és molt èpic, molt, molt, molt fort. Jo he de dir que, tot i que, tot i que és molt eròtic el moment del beso, um, a mi em sembla molt més eròtic el que passa justament després, que no sé si nadie s'ha percatat, però Marta li mete un higo en la boca a sombra. I a mi això em sembla fantasia pura, molt més que que s'estiguen morrejant sobre una taula que està molt guai, també. És com... Eh, aprofito per a dir que el, la idea del menjar també va canviar. Al principi havia de ser una idea, després vaig acabar no acceptant aquella idea i volent que fos una figa. I també per la simbologia que té la figa i etc. I mm, els plats estan fets artesanalment, um, la taula està pensada, que, no, sé si, no sé si es veu molt bé al vídeo, però la taula cada vegada té més coses a sobre i està més desordenada i nosaltres cada vegada estem més brutes i despentinades. Eh, L'atenció als detalls per a mi ha sigut molt important perquè del primer vídeo em fallava en algun punt que hi ha coses que estan passant detrás i que no són el primer plano, però també són importants per a que no hi hagués fallos de ràcord o que, que tingui sentit la història perquè hi ha una trama. I també voldria parlar de que la Aina i la Nerva s'hi van incorporar després a Correcuita i es van aprendre la coreografia en tiempo récord, van aportar l'energia com si portessin des de l'inici al projecte i, i, no sé, gràcies a tot el que passó, se va cohesionar com si portessin treballant realment un any, perquè realment el procés va ser d'un any per fer això. Dit això, no sé si teniu preguntes, qüestions, si vosotras quereis añadir algo com bailarines o... o seguimos pegando la turra, la verdad. No, també és com molt interessant el moment de... a l'acting va començar, almenys per part meva... bueno, perquè clar, és que... Que ara són dos mons. El primer rodatge i el segon. Totalment. Aleshores, el procés del primer rodatge va ser molt dens, molt intens, molt profund, i el del segon va ser llum, fluidesa, tot super mega natural, zero atropellat, vull dir, com molt fluïd. Aleshores, pel primer, que érem 13 apòstols... No, 11 crec. Sí? Mm -hmm. Crec que sí. És igual, no érem... No ah, no, sí, és cert, perquè vaig descartar... Mm. Vaig fotre un Excel amb tots els apòstols que havien fet, que no sé què, per donar els inputs a cada un, i vaig pensar tenim un timing, perquè teníem ja el lloc fixat, tot no sé què, no sé quantos. No té mena de sentit treballar amb el personatge de cada una. Aleshores vam començar a treballar amb la mirada i la corporalitat. I he de dir que han fet una feina, fins i tot això que comentaves tu que s'han incorporat més tard, crec que tu vas com començar a treballar-ho al principi, tot el tema de la mirada, sí. i després un altre punt, lo del menjar, que havia de ser una cosa i va acabar sonant. Havia de ser una cosa, no vull entrar aquí vale, ara mateix, vale, vale, perquè vale. és que, eh, es que no acabarem mai. Però si us interessa, després us ho explicaré. Um, doncs això, amb... Um... Si us pogués ensenyar els vídeos de les mirades d'aquestes ballarines el dia 1 de training, de acting, i el compareu amb aquest, faríeu així. I no és mèrit meu, és totalment mèrit seu de la feina que ha fet cadascuna individualment i de l'equació, i sobretot de la teva guia. Però, en plan, que si se puede ser ballarina i actriu, o almenys fer un bon acte, uh -huh. però implica molta feina. Això és el que volia dir, està. Que no vienes sol. A mi personalment m'agradaria escoltar opinions, perquè ja que tenim l'ocasió d'estar aquí totes reunides, germanes, m'agradaria saber ¿Qué ha passat en el otro lado? Vale. Però sí. Ah, vale. Sí, tranqui, es que no s'escolta vale. sí, sí, sí. més fort, és simplement per que es grave millor. Sí, sí, sí. Ehm. Um... Bueno, he vist moltes coses de de la dama. El primer cop que el que que al vídeo, que va ser fa relativament poc, a la tele de casa, i sí que tens raó, és necessari veure'l bé. Hem... El primer cop em va recordar molt ràpidament a, a una pintura d'un un artista eh, renaixentista que es troba a Venècia, que es diu Jenna Casalevi, que és una pintura mm... que potser és més grossa que la paret aquesta, potser més ampla no, però més alta sí, vull dir que en aquest sentit impressiona, i, i que originalment havia de ser un, un, un sopar, uh -huh. però en paral·lòs del meu pare, que és l'expert en pintura, em, ell va pintar un guateque, no? <laughs> vull dir, tu mires i no és el típic no és la típica pintura renaixentista on tots estan molt quiets i fent coses de sants, no? sinó que és, és una disbauxa. No? Aleshores, doncs... Eh, em vaig passar estona quan el vaig veure estar a Venècia, si voleu anar-hi. És guai. <laughs> a les galeries de l'acadèmia. I, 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 I recordo... Abans estava pensant, mirant-lo, però potser expectant-lo, només com, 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 una, com un acte més, més present, més, eh, més actiu. Eh, i estan passant moltes coses, no? que, que està cadascú fent una cosa diferent, hi ha un munt de personatges, un munt de coses, i una mica el primer cop que, que, que vaig veure el, aquest vídeo, aquest projecte teu i vostre, em va recordar no? això de... de... Estan passant moltes coses, hi ha molts personatges, hi ha, molt, hi ha, molta, no? hi ha, hi ha moltes capes, hi ha, molt, mm. hi ha molta història. Molt... Aleshores, a, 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 em va agradar no? veure aquesta, aquest paral·lelisme. I bueno, al final li van haver de canviar el nom a, aquest quadre de l'últim sopar de Xena de Casalevi perquè era massa... Com es pot dir? Pots dir-ho tal El Sant Sopar no és un guatec, és una cosa molt seriosa. <laughs> li van canviar el nom, no? M'agrada veure com aquesta interpretació que, que, que tu fas també va potser en aquest camí, no? I, i res, m'agrada veure com... com a mesura que vas fent projectes i vas avançant tu també en la teva carrera, eh, cada cop em, em... trobo jo que, que arribes més al fons i, i, i les coses que crees són més complexes i més... Que guai, moltes gràcies. Sí, més... tenen més suquet. Això que dius eh, ha sigut una creu a l'inici d'este projecte. Eh, ara li passaràs perquè venia d'un projecte que em va satisfer molt, que és Marea Negra, i Marea Negra era un ready-made, quasi. Era com... Estava ja fet, era un sol concepte, passava a un lloc molt concret, no hi havia una història, hi havia un concepte, però no, no hi havia una trama ni una evolució de cap personatge. I vaig passar força temps obsessionada que jo volia que això tingués tan èxit com Marea Negra i estava repetint patrons de marea negra que no estaven funcionant a aquest vídeo, justament pel que estaves dient tu de això no és marea negra, això és tierra quemada. I a tierra quemada hi ha uns apòstols, hi ha una història, hi ha una trama, hi ha una evolució, hi ha una dramatúrgia i passen coses i no pots tractar un projecte de la manera que has tractat un altre perquè no funciona tot i que tu vulguis que funcione, perquè quan donem con la fórmula de l'èxit, ens agradaria tenir èxit sempre. No és es que jo sepa la fórmula de l'èxit, però ja m'enteneu. Quan un projecte funciona, voldries més i més i més. I va ser quan vaig acceptar això de, vale, Vero, vols explicar una liada impressionant? Doncs pues, lia-la de manera impressionant i no vulguis encasellar el projecte o dirigir-lo de la mateixa manera que estaves dirigint l'anterior quan no tenen res a veure. Llavors, en, en el momento en que acepté eso, todo fluyó mucho más. Va a costar un, va costar un Aquí davant. Llavors, el que vas fer anteriorment, què faràs amb, amb aquest material? Ai, amic. Perquè imagino que... De moment està en mi disco duro i no va a salir. No crec que surti mai a la llum. Sincerament. Val. Me, <laughs> <laughs> me pots donar la teva opinió sobre això? Eh? M'estàs mirant en una cara com desfixada. Um, no, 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 sí, ho, ho respecto, però no sé, és com saber el per què s'ha tornat un altre cop a fer, i per què no la primera? Llavors, és una cosa que... És un material que també és important i, i pot sortir o un altre projecte o el que sigui, però... Què, què vols dir? Que pot sortir un altre projecte? Sí, és, és simplement això, que és la meva opinió, eh? Que, mm. que no surti, no sé, no sé... Potser hauria de sortir, però sense cap mena de pudor, com dius tu, sí. i de la molt poderosa en les coses que jo faig. Bueno, no sé si sí. queda clar. Sí, sí. Eh, sí, i em sento molt poc representada pel resultat de l'anterior projecte. Sento que allí no està la meva essència, la meva idea de l'art, la meva idea de la dansa. Sento que no hi és. O això potser t'ha permès saber que no volies, no? O sigui... Totalment, totalment. Hauria calgut presentar-te el rodatge? Potser no. <laughs> potser hauria pogut interpretar les senyals abans, però també us he de dir que no ha sigut només temor, que ha sigut molta temor, sinó que també arriba un moment que la temor que et fa és fer sentir que estàs confosa i que dubtes de tot. No eren certeses com ara, com ara que les tinc diàfanes, no? De no era este lugar, no era esta llum, no era este vestuari, no era este color. Tot això ara ho veig molt clar, en aquell moment no. Yeah. Però quan vaig veure el resultat del, de l'anterior projecte, vaig sentir que no era no era jo, no era el que jo volia que fos. Sempre deixo marge per a no acabar de controlar fins al final, perquè mai cap projecte és 100% el que vols, perquè costa molt passar de la ment a materialitzar després la idea i que sigui una còpia idèntica, perquè la imaginació és molt forta, no? Però crec que també és un exercici important saber que hi ha coses que has de desitjar. Y para mí aquel proyecto es algo que que quiero desechar y que me ha servido para saber que no volía, evidentemente. Messi. Ah, aquí Aldavan. Ah. No es la de gafano. Sí sí sí. Vale. Pues en la línea del que de la seva pregunta, yo estaba en parlabas y i... i comentàveu, crec que el que m'ha semblat mm, inspirador justament és saber deixar coses enrere i saber tant el que vols bueno, o, o aprendre tant del que, del que estàs vivint i dir bueno, pues doncs això no, no ho vist i arrel d'aquestes coses pues, doncs pot sorgir algú tan increïble com el que hem vist crec que era part del procés no? però em sembla com una cosa no només professional, sinó també personal, mm. el fet de tot el procés de saber dir que no, de lluitar contra la por, a, pf, jo què sé, com se sentiran les persones que estaven implicades al projecte, tota la teva confusió i el que implica, bueno, no sé. Mm -hmm. Em semblava molt guai poder arribar a fer això i dir no a algunes coses i creure en el procés, mm -hmm per altra banda, el que deies de, de que ha sigut d'ajuda, o sigui, crec que és molt heavy com també que algú et tingui tanta confiança en el que tu fas, bueno, no sé, com, sí. Com per seguir-te i per confiar realment en el procés. No únicament tu, evidentment hi ha molta gent implicada, no? però com tanta confiança en un, en un projecte com perquè... És fer. Sí. sí, no és confiança, és fer. Jo crec. Sí, bueno, a... 100%, 100%. És com... Sí, i, no sé, que és increïble, la veritat, és molt Gracias. guai. És molt guai. Eh, per a mi, professional i personal van de la mà. No ho he sabut separar mai. Vaig intentar-ho durant bastant temps, perquè les hòsties que te metes són molt gordes, però ara ja he acceptat que és així. I, i d'alguna manera el camí em fa connectar no només com a creadora o directora sinó com a espectadora és quan no m'ho sé explicar i quan ve de les entranyes gairebé I, i això és una connexió que saps des del cos i no des de la ment i simplement ho saps i, i potser si no ho saps no tens clar que no ho saps simplement estàs confosa, embolicada amb mil, mil pressions i temors al cap i, i no estàs entenent què és el que fas però a mi justament que elles estessin allà i el moment de seure a la taula aquí fora, per cert, i dir-los xiques, no, este vídeo no va salir, va ser molt heavy. I, i no sé, potser mm, les artistes semblen persones molt segures perquè mos exposem i, i, i de manera com molt explícita, però hi ha unes inseguretats tremendes i, i a mi em sabia molt greu que semblés que estava llançant tot el seu treball a la basura. I, que, bueno, i, I sentir la decepció, perquè és, és, bueno, és una decepció o una, no sé, és trist veure que no ha funcionat una cosa quan hi has posat tot. Ja, però és part del procés també. Totalment, totalment. I, i justament jo crec que tant a tu com a creadora com bueno, elles també, i sobretot en bueno, vull incidir com en el món de la dansa, avui dia no és gens fàcil treure't la idea de fer coses ràpides, de fer coses estètiques, que evidentment aquest vídeo és superestètic perquè dins de tot el procés que hi ha també és estètic i és molt maco, però que només sigui estètic i que tot el que mogui avui dia a la dansa és això, vídeos d'un minut, vídeos on passin moltes coses, on potser sí, sí, sí. res tingui gaire sentit però que lo vendemos, lo vendemos, lo sobreactuamos i que cridi l'atenció, pues, fer processos així, bueno, o sigui, estar dins i poder-ho fer com a ballarina em sembla molt fort i també o si sigui, donar-te aquest espai per crear-ho així i dir, vinga, pues no és això, pues serà una altra cosa, pues, amb quatre anys anar-ho mastegant, anar fent aquest procés de... És que jo veia el vídeo i pensava en, la, en les mirades i ara quan ho has dit, deia, he que fort, que ho fan signe natural, però és que aquesta naturalitat té tota una feina que... Sí, 100%. Bueno, que felicitats. Gràcies. Espera, som-hi. Espera. És que si no, no sé... És igual. Va. Oh, mira, i ho fico al revés, abans. bueno, que com a espectadora del vídeo, no bé, bueno, també com des de dins, um, em sembla com superinteressant ser conscient que cada un dels moviments, cada mirada, cada tot, com agafes el plat, um, tu estàs mirant la coreo d'aquestes pedazos de bèsties amb la mirada d'aquesta senyora que dius... Tu estàs allà mirant aquelles tres ballarines, però mentre estan de fondo um, aquestes tres bruixes estan agafant aquell plat d'aquella manera mentre ell ja pensant en què ha d'anar cap, cap allà. O sigui, ha d'anar cap allà. He dit. Um, però des d'un personatge, mentre l'altre... O sigui, tot està tan meticulosament buscat, mirat i entrenat i coreografiat que em sembla molt fort el caos que es veu. Mm -hmm. Que és el rotllo jo ho vaig viure com super així, dins d'un marge de caos, perquè sempre hi és, perquè som ballarines i perquè som la dama i, i tot el que fas tu està molt endreçat, però sempre és caòtic, perquè ets caòtica eh? i és meravellós. Eh? Però que em refereixo que és com molt... M'explota el crani saber que estava tot tan quadrat i després, a partir de la feina també de la Clàudia, que vaya currazo i la teva direcció i tot, es vegi tant de caos i tantes coses i tants impunts i tant tal és com, vale, res, només comentar aquest contrast entre el caos i l'ordre que hi ha una línia molt fina mm -hmm. i tot és la perspectiva Res. Passo, no, baby mm -hmm. I, de i després aquí endavant <coughs> um, No, res, només és comentar o sigui, és molt bàsic però va en relació també amb el que ha explicat ella que o si sigui, jo sóc cantant i estic molt immers a a una rapidesa a la indústria a treure material com molt fresc, molt directe i fins i tot molt superficial a vegades, i com a artista frustra. I, o sigui, té molta valentia i molt de valor que vosaltres aposteu per projectes així, que feu la música com la feu, que feu els vestuaris com el feu, que hi hagi tot un procés molt més gran del que a vegades el resultat final es veu, però que ho valoro molt i que teniu molta valentia en fer això i que, molt bé, felicitats. Era algo així. Gràcies. Podeu passar aquí al davant el micro, sí. Sí, he de dir que això és com cuinar, no és el mateix un plat que cuines en 5 minuts que un que portes fent un caldo des de fa 7 dies. No, no jo lecciones de cocina perquè, vaya, cuino fatal, però lo sé perquè me lo explica el chef. Em, re, bueno, breu, jo la veritat no us coneixia, us, us, vaig conèixer fa igual un mes o dos. Em, em sembla un projecte superguai, una mica el que hi ha en ells dos de... Aquesta com paciència i constància en un projecte que, que avui en dia és difícil de, de trobar, sobretot no per un equip, sinó per una mateixa. Em, a mi m'agradaria saber una mica si us coneixeu abans o perquè sí que és veritat que treballar amb algú, amb un equip que tot flueixi, que tots com sortir tan guai, és complicat i quan es troba ho saps uh -huh. i no sé, m'agradaria saber si, si us coneixeu abans o... Merci. Merci. Me llegó. Vale, yo voy a hablar en castellano, ¿vale? Que me expreso mucho mejor. Um, yo es que llevo en la compañía bastante tiempo, por decirte, tres años, cuatro años. Más de cuatro. ¡Uy! Uh, ¡Qué fuerte! Bueno, pues cinco años más o menos. Y es verdad, yo no estuve en el primer, como en, en, en Tierra Quemada, en la primera que se hizo, básicamente porque el plato llevaba carne. Entonces era como que yo soy vegana y no quería eh, que mi imagen saliera en, en ese. Es una larga historia, pero bueno, lo resumo, ¿vale? Perdona. No, no. Y era como que no quería que saliera mi imagen ahí. Entonces dije, bueno, pues mmm, no salgo. Y sí que es verdad que ya cuando vine como a la segunda. Bueno, cuando salió la segunda tierra quemada, era como. fluíamos. Porque al final con la única persona que no... que no conociera a Aina, a las demás. Llevaba bastante tiempo con Vero, ya desde el principio conecté un montón. Aunque también me tuve que hacer a ella, pero no sé, es como que al final tiene algo que yo me siento súper identificada. Luego tenemos a Sombra, que es que al final, igual. Y luego a, a Marta, mi hermana, que es que yo he flipado, o sea, era como, Dios mío, he encontrado como mi alma gemela a la hora de bailar. O sea, me siento súper conectada. Y entonces cuando conectas, cuando al final sientes una unión, todo fluye. Yo es que venía a los ensayos y decía, esto es una locura. También es verdad que el, el primer proyecto es que erais 11 y la mayoría no se conocían. Obviamente había gente que sí, pero muchas eran nuevas y es como complicado. Un proyecto tan grande, un proyecto que lleva como dos años cocinándose, con unas expectativas enormes con personas que a lo mejor no has trabajado tú en... Anteriormente. anteriormente. Y además yo creo que también cogiendo lo que has comentado y lo que, ha, lo que has comentado tú también, es que el, creo que también algo importante que has tenido ha sido delegar el hecho de muchísimas cosas, porque aunque yo te considero súper buena con el tema del de la atrecho, las luces y todo, al final cuando delegas todo esto fluye muchísimo y fue como el día del rodaje, que normalmente los rodajes son súper densos. Fue todo muy fluido, porque cada uno sabía lo que teníamos que hacer. Entonces, salió en nada. Es que salió en nada, en menos de, no sé, cinco horas. Es que es muy, o sea, todo muy muy fluido y yo disfruté muchísimo. Ha sido como el, el proyecto más especial que he hecho. Y no sé si te he respondido, pero más sí. o menos, o sea, yo con ella son mis hermanas, o sea, directamente. <laughs> Querida, Sí, la verdad sí, es que sí, lo has dicho. Bueno. Todo. Bueno, jo, jo acabo d'arribar, pràcticament. Fa, <laughs> fa com <cap> dos mesos. Llegué aquí. <laughs> Però ha sigut molt fàcil treballar amb elles. I és, és això, el, el rodatge va ser com... Jo mai havia estat a un rodatge i anava una mica de por, sincerament, i, i vaig arribar i va ser com wow, tothom sap el que ha de fer i a més tot dones, que això per mi fa molt. Y, y estoy muy contenta y muy feliz. Creo que, que he probado un buen job y me siento muy acompañada. Bueno, es que lo han dicho todo prácticamente, la verdad, pero sobre todo voy a incidir un poco en la hora de la fluidez del de primer proyecto al segundo en cuanto al entorno en el que estábamos. Obviamente había muchísimas cosas que podían fallar y demás en el primero, pero es eso: la fluidez y la conexión de absolutamente todas. Y de ir a por una. Y sabíamos que teníamos muy claro el. Va a ser esto si ya los ensayos son pim pam. O sea, sabíamos que el día del rodaje iba a ser perfecto y efectivamente lo fue. Súper fácil, las escenas no se repetían casi nada, cosa que en el anterior. Eh, es que hubo una que más de 25 ya deja de contar. Y no exagero. Eran muchísimas ya de decir: ni el cuerpo ni la cabeza sabe dónde está. Era imposible. Entonces, ser tan sumamente fácil y sencillo era como un regalo. O sea, terminar el rodaje y decir: Qué regalo estar con toda esta gente compartiendo eh, lo bien que nos conectábamos, lo bien que íbamos, el tenernos cariño todas a la hora de comunicarnos, a la hora de bailar, de mm, proyectar, de sentir absolutamente todo. Entonces, creo que es muy, muy, muy importante y, y bueno, todo muy fácil con ellas, <laughs> la verdad. Y, yes. y una cosa más es. Es que el, el, alguien lo ha dicho por ahí, el, creo que tú, el tema de, de cómo crear cosas, sobre todo la danza, yo veo ahora como muchos vídeos de un minuto súper, a saco todo, lo preparo y, y lo grabo ya, es como también está bien porque estamos ahora en 2024 y es que o sea, no lo veo mal, pero yo agradezco el poder estar en un proceso creativo largo y extendido, aunque el, el mío tampoco ha sido tan largo, pero... Realmente yo también estuve en el anterior pues, con, comentándome cosas y tal, ¿no? Entonces es como que, que el estar en ciertos, en ciertos lugares que te apetece y es, también hablamos con el tema de la fe y tal, es como que al final cuando, cuando en este caso, cuando Vero eh, propone como un proyecto es... Va a ser guay, va a ser guay el estar ahí, porque a veces obviamente te levantas y dices es que no me apetece nada venir ahora a entrenar o crear o simplemente estar aquí porque me apetece estar en mi casa sola, ¿no? Pero llegas y dices, es que es parte también del proceso el, sentirse, el sentirte así, ¿no? Entonces es como que el estar en un lugar donde puedas estar seis meses trabajando en algo y luego salga esto, es genial. Y ya luego... El momento de sacar esto y el cómo intentar monetizar ahora esto, ¿no? Pero. Hablando de monetizar. <laughs> sí, Pero chicos. La... Marta ha hecho un dibujo increíble. Un aplauso para Marta. Son las camisetas que hay ahí. Y ahí tenemos la Dama Shop donde podéis comprar camisetas, pósters de dos chicas majísimas besándose. Esto es un poco raro igual venderlo. Pero... Un póster de eso. Pero como ya os he dicho el público que tenemos, pues. Um, y ha hecho un dibujo increíble que es una inspiración en las cartas del tarot con elementos de tierra quemada y, y así nos ayudáis a seguir creando. dice Dani nada <laughs> más entrar. Tenéis más dudas, preguntas o cuestiones que impresiones que os, a, que os pasen por la cabeza y os apetezca compartir. Hay que picar de algo? No, ya está. Vale. Pues nada, que a mí me, ha, me gusta mucho Vero, eh, bueno, y de las demás también, de toda la gente que está implicada en el proyecto, que o sea, yo eh, le veo como un trasfondo oscurito, que me gusta mucho, ¿no? De cosas que me, que me apasionan también y referencias chulas como el canibalismo eh, y cosas así. Y me parece súper bonito y súper increíble, y lo admiro un montón, que puedas expresar de una forma tan con tanta luz eh, y tan brillante unas cosas tan oscuras que yo por ejemplo en mi trabajo que también soy artista no sé expresar de una forma tan brillante y me parece de admirar porque yo siempre caigo pues en expresar las cosas oscuras de una forma evidentemente muy oscura muy monstruosa visualmente okay. y, me, y me parece súper precioso que se pueda expresar eh, toda esa me encanta ¿no? toda esta teoría de los agujeros eh, y del cuerpo porque además eh, me, hace, me hace pensar mucho en la imagen de los gusanos eh, que también es una cosa que me gusta mucho eh, y que me, con la que trabajo simbólicamente también y me parece super bonito en plan que puedas hacer como todo un concepto tan dark y tan cargado de tantas connotaciones tan políticas también con una apuesta tan brillante que a primeras estéticamente puede entrar quizás quizás no tanta gente o sea para mí es como muy que puede entrar pero quizás también tiene un componente un poco disruptivo por la erótica supuesta erótica que puede haber no pero que me parece súper brillante y que muchas felicidades a todas en plan un apunte qué, qué felicidades Como decía antes, lo de que lo personal y lo profesional van de la mano, el tema de, de luz y sombra eh, ha sido mi camino con este proyecto. Es decir, si vierais la imagen del primer rodaje, era un sitio oscuro. Yo imaginaba esto en un sitio oscuro, iluminado casi como, como una habitación de Rembrandt con muy poca luz. No conseguí eso y, y al final, eh, el mismo día en que yo comuniqué a las bailarinas que este vídeo no iba a salir, Valeria tuvo la idea, le apareció este sitio a la mente y yo dije, ¿cómo puede ser que no haya pensado yo en este sitio, que además es un sitio de mi tierra que conozco? Y, y el proyecto pasó de la sombra a la luz. Yo mmm, creo que soy poco luminosa eh, artísticamente, incluso en mis clases ya sabes que me gusta bajar mucho la luz y mmm, creo que es algo nuevo para mí. Me sentía muy expuesta también porque el hecho de que haya tanta luz en los sitios a mí me perturba, me hace sentir súper expuesta y no me siento cómoda. Pero pensé, hostia, es que quizás es que el proyecto está saliendo a la luz, justamente. Y dije, pues que se haga la luz. <laughs> ¿Sí? y, el, y acabó surgiendo de esta manera. He de decir que además hay unas ventanas, estoy mirando allí porque está el póster. Eh, hay unas ventanas en el vídeo, no sé si os habéis fijado, a, a, detrás de la mesa. Y ese día yo pagué un pastizal para grabar en ese espacio porque quería bailar en el absis de ese sitio. Pero en el absis había una foto enorme, en blanco y negro, de esa basílica en la guerra civil. Iglesia, no es basílica, en la guerra civil. Y era un póster enorme. Y no se podía quitar. Entonces toda la ubicación coreográfica se tuvo que cambiar de lugar y se reubicó delante de esas ventanas que a mí no me gustaban. Pero después de repente Claudia, que no he hablado mucho de su trabajo porque no está aquí, pero ha hecho un trabajo increíble, um, de repente me pasa la, la, el fresco de la última cena y me dice, pero había tres ventanas detrás. Sí, sí, sí. Y dije es que o sea es de este tipo de cosas que ni que lo planees pasan y pasaron por eso yo creo en la magia y el equipo y el es que el equipo y por eso hay tanta luz creo en el proyecto y también, ¿también creo que la relacionado con esto que decía ella para mí Gran parte, es lo que justo tú comentabas, gran parte de ese resultado luminoso y oscuro de una manera tan distinta y disruptiva es porque todo el equipo éramos mujeres. Menos Marc. Menos Marc. Todo el equipo era éramos... mujeres. <laughs> es que creo que Marc... No Esto no te... sé si no le va a molar mucho que lo diga, pero se, se afeminó mucho. Eh, cocinando ese día o sea, yo lo he visto cocinar a Marc sé que es lo que a él le gusta mucho me costó mucho aceptar que no aceptaba su propuesta para el proyecto y cuando él me dijo yo he entendido que en este proyecto tengo que cocinar para ti y no para mí de repente se refinó y se bueno. atenuó todo mucho ¿no? era como súper sofisticado y delicado no sé si habéis visto bien el plato pero era increíble. Eh, no sé por qué estoy diciendo esto, ya me, me he perdido. Pero bueno, que. Sí, pero porque yo no me refería. Así a... que bueno, que era la única persona que no se identificaba como mujer en ese proyecto. Eso. Yo hablaba de energías. Mm. No de géneros. Pues si no hay más preguntas. Podéis comprar. Se levanta la sesión. Muchas gracias.